el seu projecte, han creat un poble que es diu Oompa Loompa. I ens representaran què passa en aquest poble. I avui hi ha un casament. Hi havia una vegada, en una ciutat que es deia Oompa Loompa, un gall que s'encarregava de despertar tothom. Tot i la seva delicada feina matinera, era molt estimat per tothom. Quiquiriquí! Bon dia a tothom! Aquell dia era especial. Hi havia un gran casament on hi estava convidat tot el poble. Tothom s'estava posant les seves millors gales i els millors vestits per poder anar a aquell casament tan i tan important en el poble d'Oompa Loompa. El nuvi estava molt nerviós perquè la núvia no arribava. El nuvi, tot estamós, s'ho va passar bé amb els seus amics que el van animar en tot moment. Mare meva! Encara que no hi hagi casament, m'ha costat 3 dies a fer el menjar. Veniu, que us invito! Aquesta és una de les 1000 històries que passen a Oompa Loompa, un país realment sorprenent. Diferents càrrecs que hi ha a Oompa Loompa. Tenim l'alcalde Nil i l'alcaldessa Caral.